En els darrers anys hem assistit a una autèntica revolució en el coneixement biològic del càncer. Hem après que existeixen un conjunt d'alteracions genètiques i moleculars associades a l'evolució de la malaltia i que també poden condicionar el pronòstic. En base a això, hem sigut capaços de dissenyar molècules dirigides a aquestes alteracions moleculars a fi i efecte de poder assolir un millor control de la malaltia. I en efecte, diferents estudis clínics han pogut demostrar, en els quals hem pogut participar, que efectivament aquests fàrmacs són útils en quant a assolir un millor control de la malaltia i al mateix temps inclús augmentar la supervivència de moltes malalties en estat avançat. El nostre hospital s'ha preparat per poder donar resposta al diagnòstic molecular i formar part del que s'anomena a dia d'avui medicina de precisió i podem determinar totes les mutacions associades a efecte beneficiós de determinats tractaments dirigits a diana. Això forma part del que s'anomena l'estratègia de medicina de precisió. Per altra banda, també hem posat en marxa el que s'anomena biòpsia líquida, que permet determinar aquestes alteracions en la sang i poder estalviar algunes biòpsies als pacients pel control de la seva evolució. No obstant, sabem que hem d'avançar més, hem de continuar treballant a fi i efecte d'assolir uns millors resultats. Al nostre hospital tenim la sort de disposar del Centre Cali de Sant Pau, que permet donar suport emocional, social i pràctic a tot pacient i a la seva família que està passant per aquest procés dur de la malaltia cancerosa i que, gràcies a aquesta estratègia, molts pacients són capaços de tolerar molt millor el tractament i també millorar la qualitat de vida. Ens preocupen les persones i en aquest sentit intentem aportar un tractament integral tant des d'un punt de vista tècnic com des d'un punt de vista emocional. I esperant que, efectivament, amb la incorporació de nous avenços, les coses puguin ser millor per a la major part de malalties oncològiques.